es va fer la llei d'apologia del terrorisme, de condemna de l'apologia del terrorisme. Uh-huh. Aquesta llei és una llei que va contra la llibertat d'expressió. La prova és que inclús ells mateixos van tenir de canviar, i van, en comptes d'apologia van tenir de posar enaltiment del terrorisme més tard, perquè se'ls acusava davant del Constitucional de ser una cosa que anava contra la llibertat d'expressió. Aleshores, quan va sortir aquesta llei, jo ja vaig intentar fer alguna cosa de desobediència civil, que consisteix en que, sense carregar-te la llei ni l'autoritat ni res, aquella llei, només aquella llei, és sotmesa a un acte de delinqüència expressament perquè doncs, la gent pensi que aquella llei s'ha de canviar. És a dir, que el que vostè va fer al fossar les Moreres dient això era, d'alguna manera, posar de manifest això. Això mateix, exactament. Això és el que vostè va fer, exacte, conscientment, sí, sí. I per això vaig conscient fer... de que estava infringint. No, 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 és que estava buscat, allò feia 23 que ho buscava, i a més jo havia delinquit diverses vegades abans, però no m'havien denunciat ningú, ni s'havia obert cap procés, oi? Per exemple, un llibre que es diu La traïció dels líders, dic pràcticament el mateix en aquest discurs, i va ser cap a l'any 95 o així que va sortir aquest llibre, i no va passar res. Vàries vegades, eh? Altres vegades el que he fet és escriure un article, el que passa és que llavors l'editor no me l'edita, perquè com que segons aquesta llei també l'editor queda implicat en aquesta llei, amb el càstig d'aquesta llei, doncs no volen editar, no? Això també passa. Però aquest dia vaig veure que era l'oportunitat de fer-ho. Estava 23 anys esperant-ho. O sigui que no són bromes. I què creu que ha aconseguit amb això, Lluís Maria Xirinacs? Realment, vostè creu que ha aconseguit aquesta reflexió? O en definitiva la gent ha vist Lluís Maria Xirinacs a la presó, com a Lluís mínim, Maria Xirinacs fora mínim, de la presó, sí, i aquí estem? Com a mínim he aconseguit que la... com se diu? La Mònica Terribas discuteix això davant de les càmeres perquè molta gent que l'escolta hi pensi. Com a mínim he aconseguit això. Aquesta és una... lluita seva. En aquest mateix discurs, en el del fossar de les Moreres, aquell setembre del 2002, vostè deia l'Assemblea de Catalunya, que era una forma d'organització del poble que vostès van aconseguir, tots els grups polítics, tots els polítics d'aquella època, junts i de manera unitària en la defensa del que en aquell moment es reclamava, es van vendre per uns escons aquella forma d'organització del poble, no? Aquest és un dels discursos... Ho tens ben estudiat, sí. Dels discursos que estan continguts en aquest argumentari que vostè, sí, sí, va fer aquell vespre al fossar de les Moreres. On ens hauria portat en la democràcia actual una Assemblea de Catalunya tal com la tenien organitzada aleshores? És a dir, què vol dir això? Que vostè no està d'acord amb la manera de funcionar dels partits polítics i dels parlaments actuals? Bueno, en aquest cas meu d'ara, de fons hi ha un recolzament de l'independentisme. Suposo que encara no hi ha una llei que digui que l'independentisme és apologia del terrorisme. No obstant, totes les independències fora de 3 o 4 s'han obtingut per la violència. L'espanyola, per exemple, amb 800 anys de reconquesta. O sigui que, per posar un exemple, no? És a dir, totes les independències o es conquereixen i es mantenen per la violència fora d'alguna que altra. Inclús la Índia, que la Gandhi va aconseguir la independència sense violència, actualment té la bomba atòmica. La Índia, per defensar-se, té la bomba atòmica. El qual vol dir que és dificilíssim, quasi bé impossible, i amb això estaríem d'acord amb el senyor que ha estat abans que jo aquí, i amb la deixem una lectura, de que no sabem governar-nos una societat sense violència. Sense cossos de seguretat, exacte, que garanteixin, exacte, els estats, exacte, o els ordres establerts. Per tant, és natural que un estat de dret que diu, oi, tingui la seva violència pròpia, oficial, el que se'n diu el monopoli de la violència que té l'estat. És natural. Però si aquest estat ho és oprimint nacions, aquestes nacions tenen dret també elles a fer-se. Però llavors elles el... també usen la lluita armada. Senyor Xirinacs, sí, aquest és el quid de la qüestió. És a dir, si la nació se sent oprimida, o el país, sí, o la comunitat autònoma, o el, sí, qui li vulgui dir cadascú, se sent oprimida o no, perquè... N'hi ha uns quants que consideren que aquesta nació o país està oprimit, com poden ser els de la banda terrorista, però són uns molt pocs els que es prenen aquesta violència com una activitat necessària per defensar aquelles llibertats que ells creuen que ha de tenir aquell, sí, i país. No? I per l'altra banda hi ha molt pocs policies comparats amb la societat sencera espanyola. O sigui que per les dues bandes hi ha pocs. Sempre l'exèrcit són pocs. Però a part d'això no és perquè... Sí, però nosaltres ens hem dotat d'un exèrcit de manera... O sigui, nosaltres ens hem organitzat, en aquest cas, amb una Constitució... A nivell d'Estat. Sí. Ens hem organitzat a nivell de Constitució, una Constitució que parla d'un exèrcit, d'un esforç de seguretat. ETA és ETA i mata. Sí, sí. I els altres maten tot el que necessiten matar, també han matat, inclús torturant. És a dir, que de matances n'hi ha per totes bandes i quan és necessari es mata.
Però a veure, un momentet. És a dir, jo considero hipòcrita l'escandalitzar-se de que els que lluiten pel seu alliberament siguin dolents i els que estan xafant-los amb ells, que són la causa de que hi hagi aquesta lluita, siguin els bons. I que per arreglar-ho, per arribar a la pau, es tinguin de deixar les armes una banda, que és la feble. I per què no deixar les armes la banda forta, que és l'opressora? No, però no... Això és racional, eh? Senyor Xirinacs, vostè no respon a la pregunta que jo li feia. No, hi ha una altra qüestió. Que és la qüestió és... Ens hem dotat d'uns partits polítics perquè defensin de manera democràtica i d'unes urnes allà on volem anar a parar. I aquesta és la clau, no? Ho acceptem o no ho acceptem, senyor Xirinacs? A veure, un momentet. Hi ha una altra cosa que és més forta, aquesta, i és que la nació és una cosa irrenunciable. I si algú, doncs, no la té, no té drets nacionals. És a dir, si en una nació, ara ho posaré en el cas extrem per provocar una mica. Si hi ha a Euskadi o a Catalunya, a més igual, als països catalans, hi ha dues persones que estimen els països catalans i que estan disposades a que els països catalans siguin sobirans i independents, com tota nació ha de ser, encara que s'uneixi amb altres voluntàriament, es federi, el que vulgui, però que ho faci perquè ella vol, i hi ha 30 milions que pensen al contrari, tenen la raó els dos i no els 30 milions. És a dir, no és una qüestió de quantitat. És a dir, primer, els immigrats, moltes vegades venen per raons econòmiques, per fam, per el que sigui, no? I llavors aquesta gent no està per aquestes coses perquè està sobrevivint. Després hi ha els invasors, que hi ha invasors militars, però també hi ha invasors administratius, etc. Doncs aquests estan a favor de l'altre, de l'opressor. Aquestes han de votar igual. És a dir, que si a casa teva t'entren lladres, han de votar o que heu de sopar, els lladres també han de votar o no? Senyor Lluís Maria Xirinacs, no em respon la pregunta. Bueno, però te contesto una altra pregunta que m'has fet abans. Sí. Que m'has dit que eren pocs. No, sí. És veritat que o no? Que eren uns pocs. No, no, això, jo, no estic aquí per opinar. No, només faltaria. Però m'has preguntat, tu m'has preguntat, dels pocs. Jo t'he contestat. Ara anem per l'altre, el dels partits polítics. Clar, aquest és un sistema en el que estem, senyor Xirinacs, no? Aquest és el sistema, no? Jo vaig votar que no a la Constitució, jo. I altres també, no? Vull dir que jo puc opinar d'una altra manera, no? Sí, naturalment. I això que us heu dotat... Això que us heu dotat, jo no m'he dotat de res, perquè vaig en contra d'aquesta Constitució. M'explico? Bueno, però això jo personalment, i tinc el dret de ser discrepant. Si no, no hi hauria... El no a la Constitució no es podria dir. Naturalment, naturalment, més faltaria. No? Per tant, no sento meva aquesta solució, oi? Aleshores, quan Rússia va ocupar Estònia, Letònia i Lituània, també hi havia partits i també hi havia tot això, tots a favor de Rússia. No? És a dir, la Constitució espanyola s'ha fet a favor del centralisme espanyol. I això ho accepta, almenys als països catalans, que sé jo, quasi tres quartes parts de la gent ho diria, això, no? Aleshores, esclar, s'ha muntat un sistema que, en aspecte de llibertats individuals, està molt millor que en temps d'en Franco. Però en el temps de llibertats nacionals està igual que el temps d'en Franco, perquè les comunitats autònomes no són sobirania. Són com el nen a casa que no vols que marxi de casa i li regales la moto. No sé si m'explico. No? Perquè no marxi, oi? I llavors, doncs, quan no s'ha fet referèndum, tampoc s'ha fet cap referèndum sobre si és república o monarquia. I ara tenen por de remenar aquest tema perquè la gent diu que convertirà el plebiscit, que és obligatori, o el referèndum, que és obligatori, el convertiran en un plebiscit sobre si volem una monarquia. Que no, bé, és igual, deixem. No entrem en aquest tema perquè no acabarem. No, però vull dir que, doncs, tant en un cas com en l'altre, doncs hi ha aquesta espècie, diguem-ne, d'això. I en tema nacional, mentre no hi hagi reconegut el dret d'autodeterminació de Galícia, del País Basc i dels països catalans, i jo diria dels països castellans, això ho he dit, quan era senador ho vaig dir allà davant, de tothom. El que heu de procurar és fer els països castellans i que Madrid sigui la capital dels països castellans, cap i casal dels països castellans, i no es preocupi tant de Barcelona i que no es pugui tant de Bilbao i tal. No? Doncs el dia que es faci això, llavors podem unir-nos voluntàriament. Però és que ara no, ara és una conquesta. Lluís Maria Xirinacs, li agraïm moltíssim que hagi volgut venir, que estigui fora i gràcies, també de la presó. I perdona'm que t'he usat, eh? He dit que... No, escolti'm, nosaltres encantats que tothom expressi lliurement la seva opinió sobre el que sigui en aquest plató i intentem militar, això sí, en aquesta llibertat de poder expressar tot el que un pensa. Moltes gràcies, Lluís Maria Xirinacs. Fem una pausa de publicitat i quan tornem, doncs ens anem cap a Girona, perquè la Gemma Ruiz ha anat al Temporada a l'Alta. No saps aquí, senyor Xirinacs, que no em deixa acabar. A veure l'última obra d'Animalario, una obra delicada, perquè parla de la pederàstia, però sembla que la Gemma ens ha dit que ho fan amb molta habilitat. Ens ho explicarà ara ella. Fins ara.